La mostra de gastronomia, paisatge i turisme més supera les 94.000 degustacions venudes al llarg dels tres dies de la fira. D'esta manera, Mescla es consolida com un certamen de referència del territori i del país. En s'ha superat de nou les expectatives, ja que l'any passat ja va ser de rècord, amb 67.000 degustacions venudes. A més de la quarantena d'estants on es podia degustar diferents plats, Mescla ha comptat amb més d'una vintena de demostracions de cuina amb la participació de sis xefs amb estrella Michelin i més d'una quarantena d'activitats, entre les quals, per exemple, cal destacar els tastos del mescla a bord sobre vaixells pel riu Ebre. L'alcalde de Deltebre, Lluís Soler, ha remarcat que s'han superat totes les expectatives previstes. Ha sigut un cap de setmana intens, de moltíssima activitat, hem superat totes les previsions, estem aquí no, pues que, que pensàvem que l'any passat seria difícil de superar, vam ampliar, eh, vam ampliar eh, pues, expositors, una cinquantena d'expositors, més show cookings, un cartell molt potent, tant de cuiners locals com de cuiners eh, de fora, i en tot cas en un producte exquisit com el producte del nostre Delta, i la veritat és que en guany el que sí que hem notat és que a banda de hi haurà moltíssima, moltíssima gent del territori eh, i la, no, del propi país, pues, també ha vingut gent eh, d'altres indrets.